Jo el dibuix, en principi, l'enfoque com a un compromís social, perquè era una forma d'expressar les meves idees, no? I a partir d'ahir començo a dibuixar sempre a partir d'una realitat. Jo, per exemple, quan tinc que dibuixar un tema, tinc informació i a partir d'ahir vaig sintetitzant i vaig arribant a un punt en el que jo li dono un poc la volta, donant-li la vessant d'humor a un tema concret. L'exposició s'estructura en 5 capítols, abraça 50 anys de la trajectòria d'Arca, des de 1968 fins a 2017, i aleshores cada capítol recorre una dècada. Comencem en el 68 fins a 1977, que és el final del franquisme i l'inici de la transició, amb un període que anomenem els anys que visqueren perillosament, per allò de la lluita antifranquista, per allò de les reivindicacions que després en la democràcia seran punteres, com la llibertat, l'autonomia, l'amnistia, els drets civils i els drets de la dona, etc. Va ser un moment en què així hi havia molta sensibilitat per al 151, que era autonomia plena, però manant UCD, al final va ser el 143, que d'alguna forma va ser una autonomia un poc descafeïnada. Després, revisant, em vaig donar compte que molt prompte ficava en evidència el que la dona estava condenada a mis labores, no? O sigui, que tenia molt difícil l'accés a la vida laboral. Seguim també en un segon capítol que abraça el període 1978-1987, diguem-ne la transició a la democràcia que així a València es tradueix en l'anomenada Batalla de València, per la lluita pels símbols, pel color de la bandera, pel nom del territori. També continua o ja llança la seva línia que seguirà en el futur, que és un humor de crítica social, no sols se limita a la crítica política. Això és una mostra de que en el món caben tots, o sigui, la diversitat és respectable a excepció del terrorisme. Després, a partir de 1988 fins a 1997, són els anys de l'hegemonia socialista, els primers governs autonòmics del Partit Socialista, en la qual també n'hi ha períodes de lo que és la consolidació de l'autonomia i tota l'articulació del sistema sanitari, de serveis socials, d'educació, d'alguna manera també contradint-se amb tota l'onada mundial que n'hi ha de que comença ja aquesta revolució que inicien Reagan i Thatcher, l'inici de la revolució neoliberal. Arca m'agradava perquè és un nom concret i significatiu, però a més enllaça en un xoc que fèiem xiquets de dos pobles que estan als costats, que sempre n'hi ha certa competitivitat, i córrer-se a pedrades. D'alguna forma, els dibuixos són pedrades que donen a allò que no m'agrada, a la prepotència, a l'abús de poder, a la corrupció. Després ve el període del govern del Partit Popular, el titulem de Fraga a Maó passant per Zaplana, en una al·lusió al president de la Generalitat, que va aconseguir un poc el que se diu la pax lingüística. Al final hi ha un acord de dir aquestes són les normes, que són les normes de Castelló, que ens unifiquen amb la resta del territori de la nostra llengua, amb la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua.
Així tenim un món blindat en el que se talla el pas a tot immigrant. I aleshores és la crítica d'això. I així està tota aquesta moguda d'immigrants en el que, en lloc de donar-li solució, la Unió Europea amaga el cap en l'estrela i és com un cercle en el que l'esperança d'anar a Europa s'escapa. I l'últim capítol, el de 2008-2017, se titula La revolució dels rics, que d'alguna manera Arca ja no sols se centra en temes locals, autonòmics o de l'estat espanyol, sinó que agafa problemàtiques del món, com sobretot com és la globalització, així tenim una bona imatge de les conseqüències de les injustícies socials que provoca en els països rics, entre les classes mitjanes i riques, i sobretot en els països pobres, perquè cada vegada som més pobres respecte dels països desenvolupats. Este dibuix en dos vinyetes és l'època de retalls en el que el primer que se va retallar va ser el tema social, o sigui, de treball, de cultura, de tal. I la segona part seria el que amb les urnes se pot equilibrar la situació. Arca trau punta de totes les problemàtiques, però des del punt de vista, amb les seues vinyetes, de la vida quotidiana, com viu la política, com viu la societat, aquests problemes que afecten a tot el planeta i que al final creen injustícies socials i contra les quals cal rebel·lar-se.